El curs 22-23 ha començat i de moment s'assembla molt al 22-23. El primer Consell de Govern del curs no incluïa massa polèmica en el seu ordre del dia, així que el rector va ficar el turbo i va despatxar els 14 punts en menys de mitja hora. L'hora i quart restant que va durar el Consell de Govern va ser aprofitada en la seva majoria perquè el rector i el seu equip respongueren i aclariren els correus massius de l'ESTEP, recreant així una mena de comèdia romàntica d'embolic que l'equip rectoral i el sindicat protagonitzen i que jo decidí titular «Tienes un email». El gerent va prendre la paraula per explicar que la Comissió Econòmica del dia anterior havia aprovat 11 nous programes de teletreball, que s'unien als 26 aprovats en juliol. Va explicar que no incloïa el programa transversal de centres perquè existien divergències, la qual cosa significa en llengua comú que hi ha direccions de centres que volen ser molt restrictius en el teletreball i d'altres que encara volen ser més. També diu que quan acabem amb els centres faran el pla dels instituts i de les estructures d'investigació i va explicar que només havien aprovat els programes presentats abans del 13 de setembre en una clara al·lusió al programa d'esports, on el vicerrector, que també és el responsable de la conciliació, ha fet tard perquè, com ja sabeu, en cada sabater, sabates de paper. Diu que s'ha estipulat en caràcter orientador un dia de teletreball. Orientador, diu, tio, que cachondo. Almenys a 3 caps de servei que hi havien demanat 2 o 3 dies per al seu personal els ha retallat la proposta i sense dir-los ni mu. Per justificar aquesta imposició d'un dia va dir que no hi havia 2 serveis igual com no hi havia 2 persones idèntiques ni tan sols les bessones. Jo esperava que aquí ficara un pero per a justificar la castració de les propostes, però va deixar la frase ahí. Diu que més avant podrà ampliar-se si eso, quan hi hagi indicadors. Indicadors, diu el tio, si és que va estar sembrat. Als programes de teletreball se'ls ha establit només els indicadors que sobreimpressione per aquí. Vamos, que diu el gerent que si es fiquen 5 estrelles és perquè podem teletreballar més i que si es fiquen una és que no podem teletreballar. Aquesta és la seva lògica i per això li paguem una pasta. En resum, i excusa dalt, excusa baix, hem tardat més de 3 mesos en negociar i més d'un any en implantar un sistema de teletreball molt millor que el de la Universitat de València, que no excluïa el personal per la seva categoria professional, sinó, en el seu cas, per les funcions del seu lloc. Deixava marxa cada servei per implantar-lo com millor s'adaptara a les seues característiques i que havia d'introduir indicadors de rendiment. I a la fi ens hem quedat més curts que la Universitat de València, on hi ha 2 dies de teletreball setmanal sense indicadors ni monsergues. I a ells li va costar 15 dies implantar-lo. Doncs, com diu el refrán castellà, para este viaje no hacían falta tantas alforjas. I després li va arribar el torn al vicerrector Cano que va eixir a contestar el correu d'ESTEP sobre la estabilització del professorat associat. Recordeu que la LOSU obliga a passar als assos a contractes indefinits per concurs de mèrit, com els que s'estan fent amb el PAS. Com és habitual, el vicerrector va parlar prou i no va dir molt. Bàsicament, que un grup de treball ha treballat des de juliol, que ja té les conclusions i que es negociarà a octubre. Segons un comunicat de la plataforma de professorat associat que hi ha participat en aquest grup, no comparteixen les conclusions perquè són les del vicerrector, que per molt que ells van expressar en el grup de treball els seus punts de vista, no els senten reflectits en el text final. I parlant de professorat associat, Pau Alonso, la meva companya, va preguntar per els pagaments de l'antiguitat aprovada ja fa uns mesos i que sorprenentment no s'ha cobrat. I això, que el rector va assegurar allà per desembre passat que tot estava preparat per a donar-li el botó en quan s'aprovara. Doncs resulta que la realitat és que no hi havia botó, que era una llicència poètica i que l'aplicació no estava ni està preparada per a calcular l'antiguitat del professorat associat. El vicerrector de Transformació Digital diu que les aplicacions de recursos humans són caca i que almenys li va costar 1 any i mig torcar-la. I jo, a la fi, em vaig quedar en el dubte si això volia dir que el professorat associat anava a tardar 1 any i mig en cobrar perquè dades concretes de pagament no es donaren cap.
També en el torn de paraula jo vaig expressar el malestar de la part del professorat associat que havia secundat la vaga del curs passat perquè Nòmines ha fet el càlcul dels descomptes en nòmina com si tots els dies tinguin la mateixa càrrega de treball. Recordeu que ells només estaven 3 dies de vaga a la setmana. I a més, el cap de servei de Nòmines va estar defensant que això era així en una reunió amb la plataforma, en la qual estava també el rector, al qual cal reconèixer-li que atén al col·lectiu quan li ho demanen. Però per molt que diga el cap de Nòmines, si fiqueu en Google aquestes 4 parauletes que ixen, apareix una sentència que diu que no es pot aplicar així el descompte en vagues de personal amb jornades irregulars com les del professor associat, sinó que cal fer-se per les hores de treball de classe que efectivament no s'hagin impartit. Però d'aquesta sentència el gerent no sabia res, que es veu que ell és més de Bing que de Google. Va dir que si cal revisar els descomptes es farà, però després en un to intimidant va dir que igual aquesta revisió era pitjor. I així està el pati per al professor associat. I com també hi havia un correu sobre la modificació de la NOA, doncs el vicerrector també es va explicar. El vicerrector diu que un grup, que ell sabrà qui és, ha estat treballant des de juliol, que ja quasi tenen les conclusions i que en octubre passarà a la mesa per negociar amb els sindicats. I no m'he ratllat. I sé que és el mateix que acaba de dir en l'estabilització del professorat associat, però es veu que al vicerrector li condís molt els mesos de juliol i octubre. La normativa de l'ordenació acadèmica és, en paraules del vicerrector, nuclear, que pense que ell es refereix a que està en el nucli d'altres normes, però que a mi em fa més gràcia pensar que ho diu perquè és altament volàtil, com els isòtops radioactius, perquè ja sabeu que no hem parat de fer-li parxes des que es va crear, i perquè una alta exposició a ella és perjudicial per a la salut. Diu que hi haurà prou de temps per negociar amb els sindicats, però això ho tinc que veure, perquè fins ara, tant la normativa original com tots els parxes han arribat a la mesa com lentejas, si quieres las tomas i si no las dejas. Va dir que com la LOSU rebaixa a 24 el màxim de crèdits, doncs ja no hi haurà professorat a 32 crèdits. Obvi. I que en desapareix el decret verd, aquell que era tan xungo com es va promulgar i que ara molt de professorat va enyorar, doncs que cal arribar al millor dels consensos per reconèixer com toca la docència, la investigació i la gestió. I si no ho entens res del que vol dir, la meva tradició és tisores per als crèdits, polipunts per a reconèixer, i lo del consens vol dir que vol compartir la culpa d'haver fet promeses en campanya no basades en números i possibilitats reals, sinó en desitjos i quimeres. I continuant amb l'actualitat del PDI, una companya va preguntar per la continuïtat de les retribucions addicionals, la bufanda, més enllà de 2023 i pel Doquentia. Del Doquentia diu la vicerrectora Segarra que a la NECA els ha encantat el nostre pla. Però es veu que els ha encantat tant que ens han dit de tornar a fer-lo segurament per a poder gaudir d'ell una altra vegada. I que precisament en octubre, el mes en què passa tot, la Comissió de Qualitat va crear un pla de millora i que ara sí que sí. I de les retribucions addicionals, el clàssic estamos trabajando en ello. A més, i tal com us vaig contar en el vídeo anterior, l'especial finançament, el rector compartís la meva teoria de que les altres universitats usen la bufanda com arma arrojadiza contra la UPB, perquè diuen que nosaltres estem sobrefinanciats i repartim pasta i ells, pobrets, infrafinanciats. També sembla que a la intervenció de la Generalitat tampoc li agrada la nostra bufanda. Però mireu, la LOSU explícitament permet que a cada universitat implementar retribucions addicionals lligades a mèrits individuals. I aquesta ha de ser la solució. Mireu, una cosa bona que té la LOSU. Hem mort d'èxit. Aquest és el resum de la intervenció de la vicerectora Picó contestant al correu de l'ESTEP sobre la deriva de la gestió de la investigació a la UPB. Hem pujat tant, en 3 anys, un 67% en captació de fons, un 127% en els fons per a la contractació de personal, un 33% en els programes de la HVA, 300 nous contractes de personal investigador. I aquesta és tan bona notícia que el detallet,
que l'SHI s'ha xanat, disculpeu-me el llenguatge, a la merda, no ens ha de preocupar, perquè la culpa és de la burocràcia, que exigís la justificació de les cada vegada més nombroses convocatòries en les quals participem i de la reforma laboral, que ens ha donat molt de treball. Dic jo que serà per afegir dates de finalització en contractes indefinits. Però que felicitats a tothom i que si som los mejores, bueno, ¿y qué? I en aquesta situació idíl·lica vivia la UPB i la investigació hasta que ha arribat la malvada AVI que vol que pugem més de 9.000 documents per a justificar. I això ens ha generat un pico de treball que inclús reforçant l'SGI no ha sigut possible abordar. Sí, m'heu sentit bé, reforçant. I això ho va dir sense riures ni res. Però que diu que el nombre de baixes en el servei ha superat el reforç. I tot i això, que han agafat del bou per les banyes i que després de sobresaturar els gestors dels instituts i al servei de gestió econòmica, a la fi només 8 persones s'han tingut que buscar la vida. Que diu el vicerrector Coll que cal ficar-lo en perspectiva. Que més o menys és allò que es canta en les festes dels pobles de si t'ha pillat la vaca, jódete. I després de 9 minuts parlant a una bona velocitat i sense parar ni a agafar aire, per contar-nos això, que a mi m'ha costat un minut resumir, la vicerrectora va preguntar si s'havia explicat bé. I va el rector i li diu que perfectament. En el torn de paraula jo vaig insistir en que tot això es resumís en una pèssima planificació i que sorprenia que justament les dues àrees en les que ha anomenat a un vicegerent, recursos humans i gestió de la investigació, són les que han col·lapsat i que estan llastrant a la resta de serveis universitaris. El gerent va dir que els seus vicegerents són excel·lents, perquè, paraules literals, si no dijera esto, iria contra mi mismo. Després va anunciar canvis a l'estructura de SGI, que l'endemà me'n vaig enterar que consistixen, i es nomena a una nova vicegerenta i s'endú una altra persona de la Generalitat a ser el cap del servei de l'SGI. Vamos, allò a lo que Capilla ens té acostumats, 130.000 pavos anuals, extres en llocs de treball duplicats, i mentre les consergeries, laboratoris, secretaries, biblioteques i serveis en general sense cobrir baixes ni vacants. Que difícil és gestionar. Com ja vos he comentat, l'ordre del dia va ser aprovat en un 3 i no res. Adequació de comissions, calendaris electorals dels òrgans als quals els toca aquest curs, unes poques distincions, l'adhesió a l'Ateneu Mercantil, i així l'equip rectoral podrà veure les mascletaes sense aglomeracions. El primer conveni marc per a impartir una titulació en formació dual, que serà Enginyeria de Tecnologia, Disseny i Moda Textil, en la EPS d'Alcoi, i un nou màster propi. A la fi, es va aprovar l'actualització de les indemnitzacions i gratificacions per raó dels serveis, que mira, que quan la cosa és a favor de la plantilla, són més lentos que el caballo del malo. Ara, quan és en contra, com ha passat a la pèrdua del dret a la reducció d'una hora per tindre 2 fills o filles menors de 14 anys, l'aplicació és immediata i amb nocturnitat. Que ningú s'entere que l'han llevat. Aquest tema de la desaparició d'aquest dret va eixir diverses vegades en el Consell de Govern, però el vicerector Guillem, el competent en la matèria, va decidir que no tenia res que aportar al debat i no va dir ni mu, malgrat que diverses al·lusions directes fins i tot dels seus companys d'equip rectoral. Bueno, també destaque que hem aprovat una norma que permet que el professorat que hagi arribat al 6è quinquenni puga renunciar al de menor quantia i puga sol·licitar uno millor retribuït. Jo crec que és una bona mesura i com a més tenim un simulador que et permet saber si et van a reconèixer o no el quinquenni, doncs no n'hi ha cap risc de perdre diners, que no està al fons per rojilletes. I res més. Doncs això, que va ser el Consell de Govern de les excuses, la major part del temps del qual el va dedicar l'equip rectoral a contestar correus d'ESCEP. Les coses no van bé. La confiança en la capacitat de gestió de l'equip de govern està tocada. La sensació de que anem darrere dels problemes com cagalló per sèquia creix i la plantilla comença a pensar que amb Paco es vivia millor. Paco Mora, vull dir. I fins aquí. Què ens depararà el pròxim Consell de Govern és una incògnita. La única cosa segura és que aquí estaré jo per contar-vos-ho. Ciao!